LiveWorksheets és un recurs interactiu que ens permet crear fitxes interactives per al nostre alumnat. Per a fer-ho, entrem a la web de LiveWorksheets i si no estem registrats, el primer que hem de fer és registrar-nos com a professors. Omplirem el formulari, acceptarem els termes i condicions i ens registrarem. Un cop registrats, o si ja ho estem, anem a accés a professors, posem el nostre usuari i contrasenya i entrem. Una vegada dins tenim tres opcions. Agafar fitxes interactives que ja estan fetes, crear la nostra fitxa o crear un quadern. Anem a crear la nostra fitxa interactiva i posem començar. Una vegada ens surti pujar la fitxa, el que hem de fer és triar el fitxer on tenim la fitxa. La fitxa ha d'estar en PDF, en JPG o en PNG. Si està en Word o en un altre document de text, sempre l'haurem de passar a PDF. Un cop la tenim triada, cliquem a enviar i se'ns obrirà l'editor. A l'editor podem modificar la fitxa i fer-la interactiva. Tenim les ordres d'editar, de previsualitzar la fitxa com queda, guardar-la, esborrar-la, canviar-li el fons, desfer alguna cosa que haguéssim fet o refer-la. Per a fer-la interactiva, el que he de fer és marcar amb un requadre de text la paraula que jo vull fer interactiva i donar-li l'ordre corresponent, depenent del que vulgui fer. En aquest cas vull arrastrar la paraula, per tant, he de marcar la paraula i li he de marcar el lloc on ha d'anar aquesta paraula. Si previsualitzem, veurem que la paraula la puc arrastrar fins al lloc correcte. Una altra cosa que podríem fer seria posar que trien entre dues opcions. Si triem entre dues opcions, hem de posar les dues opcions separades per una barra i, a més, li hem de posar un asterisc a l'opció correcta. Si previsualitzem, veurem que es crea un desplegable on l'alumnat podrà triar entre les dues opcions. Un cop tinguéssim tot acabat, la guardaríem. També heu de pensar que hi ha un tutorial on ens diu totes les ordres que podem fer servir. La guardem, la podem fer pública, que podem fer totes les fitxes que volguéssim, o privada. En aquest cas només podem guardar fins a 30 fitxes, no ens deixa guardar més. Per a guardar-la ens demanarà que li poséssim un nom. Li posem i la guardem. El tutorial ens dirà totes les ordres i tot el que podem fer. Podem posar-li caselles de selecció, arrastrar i soltar, podem afegir àudios. Per exemple, per unir en fletxes ens explica quines ordres hem de posar i hi ha un petit vídeo de com les hem de posar per assenyalar la resposta correcta. Quan acabéssim, anem a les meves fitxes i ja les podem compartir amb els nostres alumnes. Ho podem copiar l'enllaç i enviar-los-ho per correu. Podem añadir aquest enllaç si treballem en Google Classroom o en Microsoft Teams o els hi podem enviar l'enllaç per WhatsApp. Una vegada el reben, poden fer la fitxa i quan l'acabarà ens la retornaran al nostre correu.